caminaven pel carrer quan, de sobte, l'indi va fer al seu amic un lleuger toc al muscle i li digué: «Para un moment, sents el que jo sent?» L'home blanc respongué: «L'única cosa que sent és el...» «Ja està bé! Així no es pot escoltar! Calleu!» Sí, sí, vale, tranquila, no es preocupe, ya parlé yo con ella, gracias. ¡Sara! ¿Qué vols? Sara, estic farta! Ha cridat la teua mestra i no pares de discutir a la teua germana. En una companya i en tot, és que no te sembles res. Eres insoportable. Mira la teua germana lo bé que ho fa. Però, mare, jo no sóc com la meva germana. Jo sóc així. No poses més excuses. I si no t'agrada, me n'aniré de casa. Vés-te'n on te doni la gana. No pot ser, no pot ser. De Sara per a la meva mare. Mare, com vols que siga com la meva germana i no com jo realment sóc, he decidit anar-me de casa i que et quedes amb la teua filla preferida. T'estime, Sara. Sara, però què fas així? La teua germana i la teua mare t'estan buscant. Ja m'imagine. Tens alguna cosa de menjar? Sí, unes galletes, vols? Sí. Tinc. Gràcies. Però hauries de tornar a casa. Ja ho sé.
seguidors a Maracay, la principal base militar de Venezuela. El restituït president agraï el suport rebut dels oficials d'aquesta base, que va ser decisiu per derrocar el govern cívico-militar que havia... Sara, tu eres lo més important, cariño. L'organització de països exportadors de petroli s'ha declarat alleujada pel retorn al govern venezolà del president Hugo Chávez. A més, el preu del petroli ha pujat.